Pues l'Espai Jove és una exposició que se fa una volta a l'any i que és una exposició diferent a la resta de que se fan eh, perquè, perquè hi ha una gran llibertat per als autors, per a mostrar el seu treball. No hi ha cap criteri que marque què s'ha de mostrar i què no s'ha de mostrar. Està obert a moltes disciplines artístiques que no són només arts visuals, sinó que també és teatre, performance, concerts, no sé, moltíssimes disciplines artístiques formen una barreja cultural dins de l'Espai Jove. I no és una exposició normal perquè no és habitual que gent tan jove, estem parlant de gent que acaba d'entrar en la dècada dels 20 anys, comença a mostrar al públic el seu treball artístic, ja que estem habituats a que en qualsevol galeria o en qualsevol exposició els autors siguen gent d'una trajectòria reconeguda i amb un perfil conegut. L'Espai Jove aquest any presenta una novetat i se trata de que el poble de Sueca, quan ha entrat a la sala d'exposicions, s'ha trobat amb la notícia de que a Sueca s'ha creat una nova associació que intenta reunir a tota la gent que fa alguna activitat creativa. Se trata d'una associació que intenta recolzar els oficis més artístics, que estem parlant pues, no només de la pintura, no? Sinó també dels fotògrafs, actors, músics, i naix amb la intenció de portar a terme moltes idees i molts projectes i donar a conèixer també pues, les intencions de molts creadors de la Ribera. Pues l'Espai Jove per a mi ha sigut una garantia de cada any tindré una seguretat de que el que faig durant tot l'any tinc oportunitats per exposar. D'alguna manera és una comoditat, però d'altra manera també se trata d'apoyar i de juntar-nos una sèrie de companys que hem anat coneguent-nos al llarg dels anys i presentar els nostres treballs davant del públic.